Vinga, que comencem ja una nova edició de Zipizapping amb la Sabina Pedrós. Molt bona, Sabina. Molt bones, ja a meitat de setmana, eh? Aquí estem amb l'Enric Bayón, ja fent alguns xanxullitos, eh? Ja a meitat de setmana ja ho tenim tot controlat nosaltres. Molt bé, Enric. Aquí. Enric, què vas, treballant aquí al mòbil? Bueno, jo soc de lletres, però el mòbil avui en dia és com si tinguessis una supercalculadora en la qual vas dient, pues, me falta tal cosa, tal, vaig a trucar, vaig a demanar. Mira, avui faré el programa amb guants. Ah, molt bé. No perquè faci molt fred, que diuen que baixen les temperatures, eh? Però té un perquè. Té un perquè i us ho explico després, d'acord? Vale. Estic fent el programa amb guants i faré tot el programa amb guants. I a més ho toco tot, eh? Toco el mòbil, toco la Sabina... Ho toco tot. Després us diré per què puc fer-ho, d'acord? Edu Mutante, molt bones. Què tal? Molt bona tarda. Mira que primer plano. Si és que... Tendria que haver una foto colgada xoca, mia... Xoca. L'audiència puja cada vegada que enfoquem a l'Edu. Ves? Mira mi guante, mira mi guante. Mira mi guante. Perquè estàs molt segur de tocar. Ara has d'estar molt segur. Jo pot ser acaso... Tu ets a tejero. Perdona. No hace falta. Si Albert te toca, tiene que estar muy seguro, muy seguro. Si Albert Gelsan hoy no lleva gel y lleva guantes, ah, ¿por qué será? Us ho explico de seguida. Càtia Monclús, amb els seus invents. Molt bones, Càtia. Avui porto un invent per l'Albert Gelsan. Espero que li agradi. Segur que m'agrada. Sempre m'agrada el que fa la Càtia i també la Judit Salvat, la nostra filòloga, que ens ve amb cartells... M'he marejat només de veure la secció, les errades gramaticals. La Judit està que trina, perquè sabeu que és filòloga i a ella aquestes coses no li agraden. De seguida, aquí al Zipizapping amb el patrocini de FIAC Assegurances. A FIAC Assegurances continuem treballant per a tu, amb solucions per protegir el que més t'estimes. Casa teva, el teu cotxe, la teva empresa... I el que és més important, la salut i el futur de la teva família amb assegurances mèdiques de vida i d'estalvi. FIAC Assegurances. Ara més que mai, amb tu. Una volta al món. Ens anem als Estats Units, perquè a mi m'encanta el que ha fet aquest senyor. És a dir, roba per home, roba per dona, tacons, sabates... No, tot per tothom, i que tothom porti el que vulgui. Jo estic amb aquest home. Y este hombre, Mark Bryan, se ha convertido en toda una estrella en Instagram porque aboga por el uso de la falda para su vida cotidiana. Recalca que es heterosexual, pero que considera que la ropa de hombre es aburrida y las faldas abren un océano de posibilidades. Lo cierto es que está por ver si muchos le copian. Ahora mismo está hecho un influencer. A ver. A mi sí que m'agrada. Si jo també estic amb l'Albert, moltíssim, perquè no sabeu lo incòmodo que és portar aquests texans que porteu tots arrepretats. Si poguéssiu portar faldilles, aniria tot més suelto. A mi no m'importaria. Aceptamos pulpo, però el fet d'anar amb tacons ja no ho veig tan còmodo. No, això no. Jo, de fet, jo ja no porto sabates mai. No, imagina't portar tacons. El fet dels tacons, a veure, jo crec que és molt incòmode, però si algú els vol portar... Perquè, clar, augmentes l'alçada... Tu imagina't, vas amb una noia que dius... Hi ha gent que li diu, no te pongas tacones, que entonces estás más alta que yo. Això li passa a la Càtia. Et passa sempre, no? Pues crece, hijo, crece. O ponte tacones, tu també. Ponte tacones, però els homes esteu molt limitats en aquest aspecte de la roba, la moda. Jo faig una crida que els homes es posin tacons, faldilles, el que vulguin. Escolta, no han de ser tacons d'aquests finets. Hi ha gent, per exemple, cantants, que porten aquelles botines com un tacón así alto i no passa res. Sarkozy llevava perquè Carla Bruni era més alta que ell. Sarkozy, Tom Cruise... aquell, el cantant Luis Miguel, tots aquests portaven... Elvis Presley, us recordeu les sabates de l'Elvis Presley? I que tots són estereotips, és a dir, si a una noia li agrada un noi més baixet, no té per què sempre ser el noi més alt que la noia, és una tonteria. A la telebotiga venen les salses. Ah, sí? Para aumentar 4 centímetros tu altura. Ah, las alfas. Las salsas. Salsas para aumentar la altura. Alsas. Us explico de seguida perquè porto guants, però fins que no arribi la secció de la Cate no us ho explico. Després ho comenta la gent al YouTube. Ja ho sé, ja. Que hace el presentador con guantes. Califòrnia. Què està passant amb el tema del confinament arreu del món? Doncs que els animals estan apropant a la vida urbana, normal. Els estem traient al seu espai, doncs ara ells estan recuperant el seu hàbitat. I fins i tot hi ha un os que ja és habitual d'una botiga. Californianos están acostumbrados a los osos pardos. Después de todo, este animal incluso se encuentra en la bandera de este estado.
Hay tantos osos salvajes en este lugar que a veces se acercan a las ciudades en busca de comida. Esta tienda en una gasolinera se convirtió en el lugar preferido de esta familia de osos, que visitaba regularmente este lugar en busca de dulces y galletas. Los trabajadores del mercado no podían hacer nada, simplemente aceptar la presencia de sus nuevos clientes. Sin embargo, en el futuro, les recomendamos reemplazar las puertas automáticas por puertas ordinarias, ya que los animales salvajes aún no han aprendido a abrirlas. ¿Verdad? Me encanta, ¿eh? A ver, heu vist que anava a la secció de xutxes. Sí, perquè tenia totes les xutxes per terra, les tenia repartides i les anava agafant. Jo s'ho coneix, ella, que tos, eh? Que bé. I li feia com un copet al cul, de vinga, va, surt, ja està, ja estàs fet el self-service. Escolta, poca conya, però jo l'altre dia tenia un porc senglar gegant al costat de casa, o sigui, a la porta del veí, que ens vam quedar una mica perquè era molt gran, la veritat, era molt, molt gran. I a Santa Coloma estan pel riu Besòs, però molts, i són així de grans. Jo l'altre dia passejant n'havia una parella, però no t'exagero, eren gegants. Jo vaig tenir un accident amb el cotxe, al peatge de Martorell. Tu vas topar amb un porc senglar. Això és molt perillós. Jo vaig topar amb un, ostres, doncs... Sí, sí, molt perillós. Però són perillosos i són agressius, la majoria, sobretot quan tenen els cabatillos. Te'n recordes el reportatge que vam fer? Sí. Apunta, Enric, el vas anar a fer tu? Hi havia un home que tenia un trau a la cama, però un trau... De Vallvidrera. Sí, una senyora que li havien arrencat mitja cama. Una gran, eh? Per tant, no els doneu de menjar perquè els acostumes i després no us apropeu. Que un porc senglar no és un cerdito vietnamita d'aquests que pots acariciar i pots domesticar. És un animal salvatge que jo trobo que, com tots els animals, que es busquen la vida, però si els teniu a prop, no els intenteu tocar i sobretot no els doneu menjar. Això és el que diuen els experts. I ens anem ara a Las Vegas, perquè m'encanta aquesta notícia, és de les meves favorites. Una policia fora de servei. Sí. Estava disfressada, Edomutante, saps de què? Bueno, és que, clar... De la Guerra de les Galàxies. De la Guerra de les Galàxies, i, clar, molts ja van amb l'espada làser per aturar-te. Sí, és veritat. Els polis sembla que portin una espada làser quan t'aturen. Tens raó. Doncs ja aquests estaven disfressats i van veure un conductor... Però no estaven de servei. No estaven de servei. Però van veure un conductor... Jo crec que estaven de comiat de solter i van veure un cotxe fent zig-zag i el van aturar. Clar, la mala sort que la Guerra de les Galàxies te paró i ara tienes les galàxies dentro de la cárcel. Un soldado espacial de la Guerra de las Galaxias arrestó a un chofer en Las Vegas. En realidad se trataba de una patrullera fuera de servicio que hizo fue detener a un conductor que estaba ebrio y a punto de entrar en una carretera en sentido contrario. La oficial, vamos a llamarla Galáctica, reportó el hecho a sus compañeros que se llevaron preso al infractor. Bueno, pues hablando de galácticos en Madrid, bueno, está para que venga Obi-Wan, que no había rescatado. No pasa nada, queda todavía la segunda vuelta y vamos a hacer una llamadita a la Federación a ver qué pasa. Como queden fuera de la Champions, que pueden quedar hasta fuera de la Europa League. Sí, sí. En fi, escolta, el sorteig. Aprofiteu, que tenim el sorteig de VR6 Definitive Hair. Ja sabeu, els millors productes anticaiguda del mercat. Estem regalant 3 caixes de pastilles prèmium, això et dura per tot l'any. Està valorat a més de 150 euros, aquest premi. Tenim també la loció anticaiguda i tenim també un xampú anticaiguda que dilluns direm al guanyador. vr6definitive.com/sorteo. Només heu de posar nom, cognom i el telèfon. És així de senzill i us podria tocar aquest lot de productes, insisteixo, qualificat com el millor producte anticaiguda de l'any. A més, a la que comenci a caure el cabell heu de començar a prendre mesures, perquè la gent espera que ja li caigui. Tu has provat el tractament? Jo ho vaig provar inclús abans, i això saps qui m'ho va recomanar? El Josep Pons. Josep Pons, sí. Que també ho té a les seves perruqueries. Correcte, doncs VR6 Definitive Hair, per a farmàcies, del Corte Inglés, farmàcies o directament al web. I amb VR6 ens anem a... TikTokats a l'Aleu, eh? Sí, sí, sí. A les... Sabeu aquells amics que us intenten ajudar però ho acaben empitjorant encara més? Doncs n'he trobat un al TikTok i podria anar perfectament a la secció de final inesperat. Ja sabreu per què ho dic. Estan intentant ajudar. És una serp? Sí, sí. Ostres. La típica serpiente de mar. Les de mar o les de riu? A qui li tira? Oh, no! Mare meva! La mare que el va parir.
Ostres, això, això és... És molt fort. Motivo de sanció, eh? Jo l'he vist diverses vegades repetit perquè dic que no es pot ser. Això és motiu de cese, no? No, no es pot ser tan gafes, que és veritat. Però a veure... I el susto de l'altra gent. Clar, sí, però clar, és que va directe... Clar, i et veus una serp allà com dient, però ei... Una serp gran. Una serp de 2 metres. I diuen que les serps de riu i de mar són les més verinoses que existeixen. Sí, compte amb això, eh? Això em passaria a mi, eh? Sí, millor no ajudar, eh? En aquestes ocasions deixa la serp allí i ja la gent se va apartant. No, però ja tinc un problema amb, no, en mi afán de dedicarme al humor, pues al final me acaban pasando estas cosas. Pero fíjate que este hombre ha pasado, y esto es la vida, ¿eh? De héroe a villano. Sí. O sea, podría haber sido el héroe, el del, héroe día del vídeo y será recordado como un villano. Mete patas. Mete patas. Un gafe total. Gafe. ¿Els guants tenen alguna cosa a veure amb aquest vídeo o no? Els guants no tenen res a veure amb el vídeo. Jo faig el tema amb guants. I a més, com que ara començarà la fresqueta, tota la vida amb guants, però té un motiu. El gel, Albert Gelsant, ja no. Ja no. Els guants no me hace falta, luego os lo cuento. Si penseu que vosaltres avui, per exemple, esteu tenint un mal dia, doncs després de veure aquest TikTok us alegrarà el dia, veureu. Vinga. La Càtia? No? Perquè ha quedat aquí amb tu. Aquí enganxava. I tothom mirant, i la gent gravant el TikTok. És que, per favor, no pot sortir. Clar, no, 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 li trencarà l'esquena. Sí. Li trencarà l'esquena per dos. L'han de pujar entre dos o tres, home. Entre dos. L'han de lavar. Clar, home. Càtia, aquí s'ha de tocar cul. S'ha de tocar, però s'ha de pujar recte. Si recte. Fas així la palanca... Sí, però vull dir, aquí l'única forma per mi, no? És tocant cul. És tocant cul i aixecant, però clar, la gent tindrà por i dirà a veure si me va denunciar, perquè és que clar... Home, però si toques una cama, de cada si cama... Si toques amb guants, potser no queda igual, clar, no? Si ja toqués jo amb els guants, no seria el mateix. No acabes tocant cul del tot, amb els guants, llavors. Clar. Però és que jo no veig una altra manera, perquè si no, com diu el Bayon, la poden partir en dos. Home, sí, ja, és que jo quan he vist que et tirava cap enrere, he dit, on vas, que li trencaràs les costelles. Això sembla de dibuixos animats, Sabina, quan es queda una persona incrustada a un lloc i no pot sortir. Ara hauríem de saber com s'ha ficat aquí. Home, pots estar sentada. Què has fet per ficar-te aquí? Pots estar sentada, per exemple, en aquesta barra, no?, que veiem blava, i llavors de repente s'ha tirat cap dintre, llavors s'ha quedat aquí. I tota l'escola mirant, tots els alumnes, i algú intentant-ho, i a més gravant-ho, pel TikTok. M'agrada aquest TikTok. Què més tenim? Doncs ara hi ha molts pares que diuen, quan els nens són petits, diuen, oi, no t'atancis a la piscina, saps que tenim por de, doncs no portes manguitos, vigila que t'ofegaràs. Doncs hi ha altres pares que, en comptes d'això, porten els seus bebès des de molt petitets ja a la piscina i mireu, en un any, aquesta nana com buceja. Ostres, un any? Un any! Ostres! Com aguanta l'aire. Ara meva! Però... Es va agafar. Però és molt, eh? I ha seguit per sota una estona després, eh? I fa tot el circuit, eh? Tot el circuit per baix, vull dir, ho té controladíssim. Aquesta nena sí que no hi ha por que s'ofegui, eh? Jo crec. Jo és que sóc el típic pare patidor. Tinc el meu fill de 7 anys, que fica el cap a sota de l'escala, allò que fèiem tots a respirar, i dic, puja, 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 que et pot entrar aigua als pulmons. Sí, sí, penso la part negativa. Sí, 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 jo també, a mi em fa molta por. Quan és dels nens. Quan és dels nens. Quan és per mi i tal, bueno... Però que ho hem fet tota la vida nosaltres, allò que ens agafàvem a l'escala, 26, 27, jo els tinc de 8 i de 10 i ara fan la moda de a ver cuánto aguanto, però no sota l'aigua, sinó normal. I jo els dic que no feu això, que us patarà una vena o algo, això que et deien sempre. Que quedaràs tonto. Clar, que quedaràs tonto. Que te, no és que jo soc un histèric, sempre veig la part negativa. Sempre dic, t'entrarà aire als pulmons, ara és una aspiració. I començo a buscar internet. Sí. Doncs mira, amb aquesta manera no tens por així, perquè saps segur que si cau tens temps de reaccionar perquè el nen sol s'haurà sortit de l'aigua, potser. Doncs sí, és una bona manera. Sí, jo veig que és el que s'ha de fer, però quan et toca a tu, jo ja començo a veure tots els perills. El meu pare, que a vegades parleu d'ell, és el contrari que vosaltres, i un dia, per saber que era segur la Cati al costat de la piscina, anàvem passejant, em va tirar, fotint-me un cop, em va tirar de cop per veure si jo, quan em tirés un amic meu, podia reaccionar bé. Molt bé, Fèlix. A mi m'ho fa el futbol. Ah, et dona cop de cosa, eh? Molt bé, Fèlix Monclús, un gran amic i un millor professional. Pitjor pare. Anem a l'últim TikTok, si voleu, perquè a la platja, sabeu que hi ha aquests típics, o bueno, gimnasos, per exemple, en un parc, hi ha gimnasos que van allí tots els musculitos a demostrar que estan catxes. I més ara que han tancat els gimnasos, molts es reunien allà i feien, vinga, doncs catxes allà al mig del carrer, al mig de la platja. Doncs hi ha un TikTok d'una noia... Tu vas també allí fer-te el catxe, el xulito? Jo vull al xiringuito. Jo també, jo soc més gran xiringuito i en aquest dic... Què feu aquí? Ahora no era, ahora no era. Oye, que lo mío era para ponerme al golpe. De humor. Claro, ahora sí. Doncs bé, hi ha una noia que ha decidit fer un TikTok per vacilar encara més en aquests nois musculitos. A veure.
Ostres. Mira el de la gorra. La gorra. Mira, mira, mira el de al lado cómo lo mira. El negro. Es que ni se atreve a subir, ¿eh? Mireu el del costat, sobretot. El del costat, jo que iba a fer aquí mis abdominades i tal, no? I agafa la gorra, que adiós. Així com dient, anda, ja. El de la gorra s'ha al·lucinat. Jo que estic aquí aguantant ja 10 segons i em penso que sóc aquí. Això em passa a mi també, eh? Jo quan vaig al gimnàs sempre miro que el del costat no estigui aixecant molt. Sempre miro més o menys que estiguem al nivell. No, és verdad. Soy competitivo hasta en esto, eh? Però si jo veo el típico Mazas que va a levantar ahí un montón, digo, no hi ha la vuelta también, eh? Me'n vaig a fer cinta, ara. Sí, sí, paso, me'n vaig a la cinta. I a la cinta vaig mirant sempre a la velocitat que val del costat. També. Com a mínim l'igual. Així per sobre, no? No, no, soy muy competitivo. Aunque me ahogue, aunque saque la lengua y aunque acabe antes, pero yo voy a la velocidad del lado. O sea, no voy a quedar peor. I ni que sigui una dècima per sobre. No, no, una dècima per sobre, jo pip, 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 pip. Pero ahora hay que dejar una máquina vacía entre uno y otro. Es verdad, es verdad. No se puede ver el de al lado. Por la distancia de seguridad. Claro. Escolteu, arriba el Nadal i us vull recomanar Hamsa. Hamsa és la secadora de pernil més gran d'Espanya. Tenen entre 15.000 i 20.000 pernils de tota mena. Si vols un joselito, un joselito. Si vols un de gama mitja, tots són boníssims. Jo us portaré unes imatges demà de com el vaig cruspir a casa meva en 24 hores que arriba a casa. Pensava que portaries una mica de pernil, Albert, no les imatges. En 24 hores, Sabina, t'arriba a casa el pernil. Jamonalacarta.es. Jamonalacarta.es. I escolta, un Nadal sense pernil, l'altre dia em va dir l'Edu, que va estar mirant els preus i va flipar, eh? Sí, sí, bueno, i a més, si no vols, jo, com visc sol, em demanaré, perquè ja t'ho poden enviar tallat i tot al buit. No, tallat millor, eh? Sí, però millor el pernil sencer. Sí? A mi m'agrada molt tallar, perquè mira, però tu fas aquest tall, és impossible. Jo sempre intento, jo tallo el pernil, eh? Però sempre intento fer aquest tall tan supermega pro, i és impossible. Millor el pernil, el Nadal amb el pernil, i el vas tallant com puguis. Hamsa, jamonalacarta.es, en 24 hores a casa. ¿Sabes qué? El pasado es historia. El futuro es un misterio, pero el hoy es un regalo. Por eso se llama presente. Bueno, la carta punto es, Edu, un luxe al pernil? No, no és un luxe perquè els preus estan molt bé, però luxes els de Messi, no? Luxes els de Messi, que clar, aquesta gent guanya tants diners que diuen al final, en què m'ho gasto, no? Doncs jo què sé, doncs em compro un gos. Fins i tot el gos de Messi, és un luxe. Ah, sí? Sí. És un gos de luxe? Es diu Hulk. Sí, és guapíssim. I és un dogo de Bordeaux. Sí. Jo no entenc de gossos, però... I quan val, això? Aquest era el tercer amic d'Artacan. Era Amis, Pontos i Dogos. I dogo de Bordeaux. I dogo de Bordeaux. Doncs és aquest. Aquest gos val entre 100.000 i 130.000 dòlars. Fatal. El gos? Fatal, perquè cap gos s'ha de comprar. Cap gos, per favor. I després són millors els que adopteu, us ho dic en sèrio. El teu està adoptat i mira, és al·lucinant. No se m'ocorri una altra cosa. I gratis, eh? El que passa que el vídeo està ja en aquell moment, però la noia diu... No hay que comprar, hay que... I ja està, ja. Hay que adoptar. Adoptar. Anem a veure aquest gos tancat. Mira, el gos és més gran que nosaltres. Sí. Exòtica mascota. Messi y su familia no tienen un perro normal, tienen un Hulk, un dogo de Burdeos con un impresionante tamaño y musculatura, razón por la que lleva el nombre del superhéroe verde. Pero eso sí, aunque tiene una apariencia intimidante, el can de más de 50 kilogramos es bastante dócil y juguetón, porque constantemente podemos ver a Messi y sus hijos jugando tiernamente con él. Por supuesto que este peludo animal no costó nada barato. De hecho, el precio de este perrito va de los 100.000 a los 130.000 dólares, lo que equivale más o menos a 2.5 millones de pesos mexicanos. Aunque estamos seguros de que Hulk costó mucho más que eso, y si aumentamos que cuesta mantener un perro de su clase, pues un poquito más, imagínense ustedes. Podríamos hablar de miles y miles de dólares, pero chicos, no compren. Escolta'm una cosa, Katia, el teu pare, que és un dels més periodistes esportius de Catalunya, ell t'ho explicarà. O sigui, Ronaldinho sempre explica que ell va aprendre a regatejar intentant regatejar-se el seu gos, perquè regatejar-te un gos és pràcticament impossible. Ui, sí. És molt difícil, i els grans jugadors entrenen amb els gossos. El Messi també ho fa, perquè intenta regatejar-te un gos, no dures ni un segon. La finta. Sí, sí. Jo li faig fintes als gossos. A mi m'estranya que costi tants diners, perquè hi ha uns gossos que tenen pedigrí i tal. Ja, però tant, tant. Ja sé d'una dinastia, no sé, una tonteria, perquè als 130.000 saps que rescates els gossos que hi ha en totes les gosseres d'Espanya, segurament. Escolta, tu... I seran igual de carinyosos? No, seran més carinyosos.
igual de bons amb els nens. No, millor, seran millor. Tu te'n recordes del Fran Murcia, que era marit de la Lara Dibildo, jugador de la penya? Doncs jo vaig ensinistrar, juntament amb ell i amb un altre fotògraf, el seu Rottweiler, a casa, que viu, bueno, vivien a escassos 100 metres d'on visc jo ara. Doncs els vam ensinistrar nosaltres, perquè estàvem allà tot el dia, fèiem guàrdia tot el dia, quan érem paparazzis, i el vam ajudar a ensinistrar-lo. I era un pedazo de tanque que al·lucines. Doncs mira, ja veieu que Messi, com que té tants diners, doncs els gasta amb un gos. Però també té una mansió, que té moltes mansions. Com sabeu, Messi viu a Castelldefels, en una mansió de 6,5 milions d'euros. No tan sols això, perquè jo, per exemple, a la meva comunitat de veïns, sóc el cantautor. Cantautor del tercero. Vale. Quan em trobo algú, soy el cantautor. Què ha fet Messi? Doncs per estalviar-se de viure al costat d'un cantautor, va comprar també la casa del costat perquè no el molestessin. Está bien. No hay nada como tener dinero. Total. Mansiones y más mansiones. Como toda una estrella, Messi vive en una exclusiva zona de Barcelona, en un hogar de más de 6.5 millones de dólares, con piscina, cancha de fútbol y toda clase de comodidades. Pero al parecer eso no fue suficiente para el delantero, quien decidió comprar la casa de su vecino para evitar incomodidades y pues sentir mayor privacidad. Digamos que esta leyenda del balompié se puede dar ciertos lujitos. Una rabia, me imagino a Messi, ¿eh? Una rabia. Le traigo una, llega nuevo, le traigo una tarta para celebrar que somos... ¿Cuánto vale su casa? Venga, no. Sí. 5 millones, se lo doy. La tarta y 5 millones. També jo hem de ser una mica justos. Evidentment, té molts diners, no? No ho podem fer nosaltres, no? I estava pensant, i su confinamiento debe ser bastante chulo, no? Jo puc estar confinat allà 3 mesos seguits, sense sortir, no? O 3 anys. Però jo crec que ho va fer perquè, com que té molta família i normalment té moltes visites... Per convidar-los a la casa. Per tenir gent i no tenir-los dintre de casa. Enric, ho va fer perquè no el molestessin. És igual, si tens diners, que ho faig. Ens l'estimem molt, però tens diners i ho ha fet. Jo potser també ho faria, això, tants diners... És el que jo us dic, jo sabent això, si sóc un veí proper, estic cada dia tocant el timbre. ¿Qué quiere huevos? ¿Qué quiere una tarta? Hasta que me la compre. Ja està. Oye, mira, te la compro. Amb la música a tope, la música a tope, no? Molestant. A mi no m'agrada perquè vaig estar investigant i no té bidet al lavabo. Llavors, molta mansió, però si no hi ha bidet... Tindrà la marbre de perluxa i d'or. Tindrà una habitació únicament pel bidet. Per això no estava. Escolta, però em sembla que amb el jet privat va haver-hi una petita errada... Sí, té un jet privat que val uns 15 milions d'euros. El que passa que les plaques, que són les matrícules, són argentines, llavors no pot volar aquí a la Unió Europea. Hi ha un altre detall... S'ha gastat 15 milions d'euros en un avió privat que no pot volar per Europa. Per Europa. Algú l'ha timat. Hi ha una altra cosa que m'ha cridat l'atenció i és que els camioners porten el nombre de la mujer en el frontal, Conchi, no? Mari Carmen. Sí, hacen bien. I Messi porta els noms de la seva família a l'escala que puja a l'avió. Molt bé. Que curiós. Jet privado. Messi compró un jet en más de 15 millones de dólares, con detalles increíbles como el número 10 en la parte trasera del avión y los nombres de su esposa e hijos en los escalones del mismo. Sin embargo, al parecer el goleador no fue bien asesorado, pues a pesar de que el jet dispone de 16 amplios asientos que pueden transformarse en 8 camas, además de 2 baños y 2 cocinas, el delantero no puede utilizarlo debido a que el avión tiene placas argentinas y no puede ser utilizado en la Unión Europea. Indiscutiblemente, problemas de primer mundo. Doncs jo viuria aquí. Jo no, a mi m'és igual, igual on sigui. Jo vinc a la seva mansió o aquí. Vull dir, el diner no dona la felicitat. Però jo aquesta mansió i aquest jet... Pues, jo no podria viure. Jo vindria dintre del jet, o sigui, no em mouria d'allà. No, sabeu per què no podria viure jo a l'avió? Per què? Perquè al lavabo no hi ha bidet. Bueno, però aquest avió deu ser d'ara, eh? Perquè abans tenia... Ell el que feia era pagava una quota mensual a una flota... Hi havia dues agències a Barcelona que tenien aquests aerotaxis, que es diuen, i ho tenen disponible no només per ell, per Suárez, pel Griezmann, per tots. Llavors, paguen una quota mensual i amb aquesta quota tens X hores de vol. També els fan servir encara, perquè jo sé que ara, quan va haver aquest pollon, el van anar a cobrir i estava a Barcelona, a l'àrea privada. Sí, però ja veieu que té el seu amb el nom dels nens. Bueno, escolta, si tens diners, a Messi que no me lo toca. Clar, és una inversió, també és una inversió. És una inversió. En fi, nosaltres el que sí que ens podem permetre és un bon toldo de toldos i cortinades. Això sí. Això sí, això us ho podeu permetre qualsevol de vosaltres, o una pèrgola, o tenir un jardinet, o una terrassa, el que sigui. Aprofiteu ara
perquè la protecció solar que ens ofereix és màxima, els preus i les teles tèrmiques són al·lucinants, i a més ens fan preus si truqueu de part nostra, eh? Al Toldos i Cortines Barcelona, depèn de l'espai que tingueu, sí. Ja veieu que és fantàstic, eh? Veureu ara el telèfon de contacte i també el web Toldos i Cortines Barcelona. I estan a Horta, eh? A Horta, a Horta. Mm-hmm. Doncs mireu, eh? Jo tinc aquests guants, ara us explicaré per què porto guants avui, i estic tocant a la pantalla, i mira, puja i baixa, no sé si es veu, eh? Puja, baixa, eh? Amb aquests guants toques el mòbil, tecleges, el que tu vulguis. Ara us explicaré per què, però abans els invents de la Kàtia Monclús i després de Judit Salvat amb la seva secció, eh? Què tenim, Kàtia? Avui us porto un invent que l'ha creat el director del Museu d'Idees i Invents de Barcelona. Ha creat per les seves portes una porta que té dos mànecs amb dues icones cada mànec, on t'indica quin és el que has d'utilitzar en funció d'haver-te rentat les mans o no. Això és molt fàcil, a més de fer. Sí, vull dir, no sé com se li ha ocorregut. És a dir, si t'has rentat les mans, pots tocar aquest mànec, per tant, les tens netes i no contamines. I seques. I si no te les has rentat, toques l'altra. Fa una mica de cosa tocar obrir una porta que abans està mullada. I no, i que l'ha obert algú que potser no s'ha aixugat les mans. O al revés. A mi el mànec rodó no m'agrada perquè jo soc molt maniàtic. Jo amb els peus tinc una habilitat increïble. Obro la tassa del vàter, la baixo, obro portes amb el peu... Sí? Tu eres de los que va a la tassa i... Sí, jo... Com el Miyagi. La tassa l'abro així. I luego la bajo també con el peu. Però Miyagi. Sí, a lo Miyagi. Però les portes també. Si és una porta d'aquestes, també la obro així. Ostres. Però si és rodona, em costa molt perquè rellisca. Encara que agafis paper de vàter, amb els colzes, no sé. Això està bé, aquest invent, saber que, almenys la gent ho respecta, la part de dalt està amb les mans netes tocades. I està molt bé perquè, si us hi fixeu, la d'on et rentes les mans està a sota perquè no regalini. Perquè si no canvia tot el líquid a l'altre. Així no hi pensa res. Està ben pensat, sí. Molt bé. Doncs més invents. Aquest m'ha agradat, Kàtia. Doncs ara anem amb l'estadounidense Shen, que és un home que es dedica a això, a crear invents que estiguin relacionats amb l'esport, que siguin originals i divertits, sobretot. I ha creat l'Orbit Wells, que és una barreja entre el monopatí i els patins en línia, però que et dona més llibertat. Hola! Ah, és individual. Un per cada peu. Què és això? Però si a mi ja em costa, amb una plataforma recta, amb això, jo em mato al segon 3. I a més us utilitza com de costat, no frontal, com vas amb els patins. Saps? És com anar amb un patinet, una mica. Aquests patinets que tenen dos peus. Saps? Has de tenir habilitat als dos peus. Sí. Tu només n'hi tens amunt. Sí. Has de tenir sentit, sobretot, de la psicomotricitat, perquè estàs movent... Jo només he xutat la dreta. I en diferent moviment. Una mica... Però aquest va amb el moviment i quan tu fas així et dona propulsió perquè continuïs avançant. Bueno. Sobretot protecció no vocal. Protecció vocal per quan caigueu a terra. De tot. Amb el I el casco, eh? No, el casco doble. Ai, m'agradaria provar-los aquests a mi, eh? Sí, vinga, va, anem a... Anem a un dia t'esportarem. Pues sí, no, més invents, Kàtia, a veure. Doncs un home que es diu Jamie Bennett, un dia, mentre estava llegint a la seva habitació amb la llumeta, la seva dona estava molesta perquè volia dormir, volia foscor. Llavors va pensar una manera d'il·luminar la pàgina del llibre però sense molestar l'altre espai que hi ha comú a la casa. I va crear això, un marc que funciona amb un sistema LED i una lent cònica que el que permet és llegir de manera perfecta sense molestar els altres. M'encanta, eh? O sigui, jo ho compro ja. No, però és que com esperen matalassos, si el llit és per dormir. No. Ni es veu la tele, ni el llegeix, ni res. Jo abans de dormir llegeix una mica. Ni res. En el sofà. Sí. No, jo llegeix una mica. Saps què passa? Que ella està... És que ell tenia una botiga de matalassos, això no és conya. Sí. I, bueno, encara estàs pagant el deute, fins fa poc, no? Sí. Preparar tu deuda no existia. Però te sale el vendedor de colchones. Claro, no? El matalàs és per dormir. El matalàs és per dormir, perquè si no es crea una energia rara i no descansa. Que no, Edu, que no. Que la gent va al llit i llegeix i mira la tele i després dorm. No, al llit només...
Es dorm. Ara els meus problemes d'insomni vindran per això. Encara et queda estoc de matalassos? M'encanta. Et queda estoc de matalassos? I em queda alguna cosa al traster, amb un nòrdic. Molt bé, molt bé. Doncs li comprem aquest invent a la Cari, eh? Sí. I què més tenim? I ara l'últim invent, que és el que es parla, Albert, que és Albert Gelsan. Bueno, ara ja, com té els guants, ja no el vol ni veure. Ara us explico per què porto guants. Però és Albert Gelsan i a sobre és una persona que no para mai quieta, sempre s'està movent i està fent de tot. Sí. Llavors tens la Safet Ivan, que és una pulsera que et ve amb tot el seu kit i és un dispensador de gel hidroalcohòlic que fas un clic a la pulsera i et surt. Fas així i ja pots continuar fent les gestions. Des de la pulsera mateix? Des de la pulsera. I quan arribis a casa el recarregues i ja la tens per tota la setmana o tots els dies, depèn de la pulsera. M'encanta perquè ja no puc portar més coses a les butxaques. És que, clar, porto els guants, les claus, les pastilles, el gel... Tinc les butxaques, de veritat... Ui, espera't. Portava la cremallera, això. Els guants. El mirar cap a baix. Els guants. No m'aixecaré. Els guants, vinga, posem-nos seriosos. Per què porto aquests guants, i a més els porto tot el programa, per què puc tocar a la gent, per què puc tocar a la taula, per què no m'amoïno? Perquè aquests guants són antibactèries i antivirus. Els han inventat Stingby. Els distribueix Farmamoda. Mm-hmm. Estan a les farmàcies. I té un 100% d'efectivitat contra els bacteris i un 99,98% contra els virus, fins i tot el Covid. És a dir, la proteïna que fa que el Covid entri a l'interior de l'organisme no pot penetrar en aquest teixit, que no fa cap mena d'olor ni és tòxic, però té una tecnologia espanyola i punta. Amb aquests guants no has d'estar tota l'estona tirant gel. I està avalat per l'OMS, eh? Ostres. És a dir, no estic inventant mai res. O sigui, si jo els porto, que sóc un hipocondríac absolut, mira, em toco la cara, no passa res. Sí, sí. No deixen entrar la proteïna dels virus. A Farmamoda els trobeu. És un invent espanyol, un invent de Stingby. Ja sabeu per què porto guants. Uau, eh? Molt bé. Càtia, moltíssimes gràcies. Entra ara la Judit Salvat amb la seva secció. Feu el canvi així, que m'agrada. Amb el número 2, Judit, tu ets Càtia, amb Clus. I ara seguirem amb la secció de la nostra filòloga, però abans, Mutante. ¿Tens miniola, que avui? Sí. ¿Sí? Hoy hablamos de la diferencia entre la felicidad y la tristeza. Porque hay una ola ahí como que hay que ser feliz y hay que estar obligado a ser feliz. Yo quiero reivindicar aquí el estar tristes, ¿no? Porque, claro, si no existirían, por ejemplo, los cantautores. Hay que estar triste de vez en cuando y no fiarte de una persona que te dice que es feliz siempre, que siempre está feliz. Estas parejas que salen en Instagram haciéndose fotos así, con los corazones, cada uno por un lado, ¿no? Yo cuando veo una pareja de estas haciendo esto, pienso, les quedan 3 horas de relación. Cada vez que alguien pone en Instagram, no sabía cómo ponerme y me puse feliz, muere entre gatitos. Porque al final, ¿la felicidad qué es? ¿Un inglés en un hotel de Mallorca que el balcón no tiene barandilla? ¿Qué es la felicidad? ¿Un testigo de Jehová en una fábrica de timbres? ¿Y la tristeza? ¿Qué es la tristeza? ¿Ver a Spiderman en un solar? ¿Eso es la tristeza? ¿Qué es más la tristeza? ¿Instalarte Tinder un domingo a las 8 de la tarde? ¿Sabes qué es la felicidad? ¿Qué? Ser chino en un restaurante chino y que el que te pida la cuenta te haga así. Porque demuestras respeto. O sea, claro, ellos escriben así. Tú no puedes pedir en un chino la cuenta así. No, hay que pedirla de arriba abajo. Si haces el gestito, la cuenta se pide de arriba abajo. Esa es la felicidad. Claro. ¿Sabes lo que es la felicidad? Ir a un restaurante y mirar la carta de derecha a izquierda. Eso es la felicidad, porque querrá decir que te están invitando. Claro. O sea, que miras primero el precio y luego el plato. Y luego el plato. Eso es la felicidad, mutante. Por ejemplo, así que hay que disfrutar más de la vida, tenga cosas buenas o tenga cosas malas. Esta gente que está continuamente quejándose de todo, pues la verdad es que al final te acaban amargando. Nadie está contento con lo que tiene. El pobre quiere ser rico, el soltero quiere estar casado, el casado quiere estar muerto. Al final la gente se queja de todo. Con lo cual, disfrutar más. Yo a veces me pienso que soy un desgraciado, que no tengo suerte en la vida, pero luego veo programas como, por ejemplo, First Dates y se me pasa. Bravo, mutante. Miniola, que es un monólogo de menys de 2 minutos. Aquí hem inventat el gènere, del miniola. El dissabte, a les 12 del matí, estaré al Café Teatre Llantiol amb aquest espectacle que es fa al migdia. Ver monólogos. No pares, eh? No pares. Les entrades al llantiol.com. Molt bé, mutante, moltes gràcies. Apa. Arribem amb la Judit Salvat a la secció d'ortografia, la nostra filòloga hispànica, la Judit, que li emprenyen molt certes errades, però bueno, això passa. Judit, què ens portes avui? Avui comencem la meva secció amb un error que, bueno, com ja sabeu, el Covid ens està afectant tots una mica la ment, i hi ha gent que se li està tornant la ment una mica més perversa. El que li va passar a Vicente Vallés va ser un lapsus bastant gran, veieu.
contagios nuevos. Tanto el número de casos nuevos como la incidencia siguen bajando en toda España, pero no se quiere bajar la guardia. Estamos hablando de 1.200 casos nuevos. Tanto el... No se puede bajar la guarra. No se quiere bajar la guarra. No sé qué está de pensar. Es que esta frase fuera de contexto. Vicente Vallés, que es un periodista serio, ¿no? Sí. I a més segueix com si no passés, o sigui, no rectifica, perquè de vegades pots dir, perdón. Ja, però... No, perdón, no, clar, no, sí, primer no, va dir res. la guàrdia. Sí, ah, va dir una mica negra en aquell moment. Rectificar. Eh? Va rectificar-ho més o menys, però clar, no se quiere bajar la guarra. Dir sí, perdón és pitjor, perquè encara remates més la... No, home, perquè la gent ha d'entendre, que els que treballem a la televisió de vegades... estàs parlant, però estàs ja pensant en lo pròxim que diràs. Llavors... Però què estava pensant, Enric? Però és pitjor, què estava pensant, llavors? La guarra. Amb el que venia després del programa, segurament. No sé. La ment perversa, el que veia jo. No, és una roda d'aquelles de volta al món. Què més? Bueno, doncs ara veurem un vídeo del Zapeando, on ells mateixos arriben dels seus propis errors, van escriure un ròtol, Zelda amb Z. Veiem. Ja. Bueno, pues a ver cómo justificas esto. Atención. Zelda con Z, de Zopencos, que es como quedamos cuando metemos estas faltas de ortografía. Doncs m'agrada perquè els de Zapeando riuen de si mateixos, com dius. No? Tens una errada, pues bueno... Bueno, la naturalitzes. Quan t'equivoques, el millor que pots fer riure de tu mateix, perquè si no... Clar, és que aquí no li pots tirar la culpa al corrector. No, la culpa la tenen els videojocs, perquè hi ha un que es diu Zelda amb Z, i segur que el que ha escrit el ròtol venia viciat. Era un friqui d'aquests anys 80, 90, el Zelda era el que jugàvem nosaltres, no? No jugàveu a l'altre Zelda, la Nintendo, quan va començar la Nintendo era el Zelda. Sí, però ara hi ha noves versions, també. Ah, també n'hi ha ara? Sí, i tant. Ja estic out, ja. Més errades. Aquesta m'ha agradat perquè s'han rigut del seu error, no? Ara ens n'anem a Antena 3, on la Txayo Mohedano, la filla de la Rosa Benito i ara Amador Mohedano, va dir que li havien... cubrido sus deudas. Estás diciendo que yo he tenido unas deudas de 200.000 euros que alguien a mí me ha cubrido. Me ha cubierto. Sort que al final algú a lo bajini li va dir no és cubrido, és cubierto. És cubierto la deuda, no? És que m'ho has posat a huevo. És que si algú té deutes, que no s'amoïni, si algú té préstecs i no els pot tornar, no el jeta que no vol, el que no pot, perquè estem en una situació molt difícil i molt complicada i molt complexa, si no podeu tornar els deutes, repara tu deuda punes. Eviteu imitadors. Han guanyat el premi que han aconseguit les empreses del sector, han guanyat el premi a la millor empresa que aplica la llei de la segona oportunitat, que és una llei. Una llei que ens permet que el nostre crèdit, el nostre préstec, quedi a zero. I per tota la vida, aplicant la llei de la segona oportunitat. Anem a veure alguns exemples, 900, 831, 652, reparatiu de Punt.es, per exemple, 252.000 euros tornats, t'ho imagina't? Que et vingui Bertín Osborne i et digui, ei, mira, 182.000 euros perdonaos, que això ho he vist jo fer, o 167.000 euros perdonaos, i et diuen, però per a tota la vida? Sí, per a tota la vida. Amb la llei de la segona oportunitat mai més hauràs de pagar aquest deute. Sí, és que a més, molts d'aquests deutes és més els interessos i tal, que el propi... Tu amb la fàbrica de matalassos, si haguessis conegut la llei de la segona oportunitat i reparatiu deute, quants anys has estat tornant el deute? Bueno, vaig estar, no sé, 10 anys. 10 anys? Doncs ara la gent no ho ha de fer perquè hi ha aquesta llei. 900, 831, 652 o reparatudeuda.es. I després d'aquest passe d'oro que m'ha donat la Judit, anem amb més errades gramaticals. Sí, ara comencem amb els cartells. Jo, per exemple, soc un amant de les verdures, m'agrada molt menjar sa. Us volia preguntar si vosaltres també... Sí, jo també. No, ho sento, no. Ho heu de fer. És la meva assignatura pendent. Tu no, Sabina? No, que va, a mi m'agrada molt més... amb condiments. Jo verdura sempre, A casa meva és el que més falta. I sempre quan anem a comprar diem, va, comprem més encià, més verdura. I és sempre el que acaba quedant. Costa molt que ens ho mengem. A mi m'agrada molt la verdura a sobre de la pizza. Amb tres de formatge, si pot ser. I carn de barbacoa, per davant. Jo tot, espinac, bròcoli, tot, verdura sempre. Doncs, Albert, jo pregunto, què ets més, de calabín o de berenjena? Amb G o amb J? Calabín, que és el calabín. Calabín. Calabacín. Calabín i berenjena con G. Con G. Vaya tela en el mismo cartel. Hola, el mateix ròtol. El que ho ha escrit no era vegetaria, segur. En vez de dir calabacín i berenjena amb J, evidentment... Però G s'ha bien dicho, no? Són inventats. Berenjena con G. Era el mateix ròtol, Lo de calabín m'ha agradat. Dic, hòstia, quina verdura és aquesta? No la coneixo. Clar, potser és una verdura que no coneixem. Això és Antena 3, Mare meva. Estem parlant d'una gran cadena, Ja. Se'n pot escapar una, però dos...
Però que te se puede escapar. Aquí està en una pressió, segurament, el que està rotulant. Que no... Jo crec que el que rotulava era Coque de la que s'avecina, eh? Sí. Estava vostè ahí, eh? Judit, has d'enviar currículums a Antena 3. Sí, totalment. Sí, necessiten sí. filòlegs, eh? Sí, si t'haguessin agafat a tu, s'haguessin salvat. Ara. Ah, que bona! Judit Salvat, què més? Ara venim amb el problema típic de molta gent que confon la B alta amb la B baixa. I bueno, jo li proposo a l'Edu que faci una frase amb B alta i una altra amb B baixa. Aviam si sap de què va. Amb la paraula votado. El temps una volea se realiza cuando la pelota ha votado. Amb B baixa, clar, té cara amb B alta. Clar, però aquesta pilota va anar a votar, segurament. Clar. Va anar a les eleccions dels Estats Units, possiblement, aquesta pilota. Era la primera a la fila. Bueno, perdona, també hi ha gent que vota que és molt pilota. Ah, sí. També podria anar per allà. Sí, hi ha gent que és molt pilota i que va votar el seu jefe, no? No. Tu ets que ets una pajós. És un envidioso. És més envidioso, eh? Sempre que m'he enviat un piropo està l'envidioso. Sí, sí. De verdad, no de cabrea, eh? Si no, m'hi dic algú a l'Albert Maco i està allà... Sí, perquè la tiene envidia. Ara, sí, sí. I això no lo digo, reviento. Y que bueno, no, que es amigo mío. Porque llevas los guantes. Porque llevo los guantes, no me la da. Pero bueno, por si acaso. Bueno, pues tú mismo. Yo esto no me lo quito ya. No, ya. Ahora guantes ya. Para siempre. Bueno, no, ¿qué claro, más pero es que el guant no traspasas, queda la superficie del guant y claro... No. Perquè que la proteína no puede entrar. Ho elimina. Ho elimina. En 5 segons té el teixit que ho elimina. Ho vas dir l'altre dia a la Sílvia. Que tu em podries tocar perfectament, que no passa res. Sí, sí. Brutal. I per l'últim cartell ja us penseu que estem en una pel·lícula de zombis, però no, estem a la vida real, veieu? Ostres! Mira. Tres de los cuatro marineros fallecidos ya han sido dadas de alta del hospital. ¿Los fallecidos? Vaja, que han resucitat, perquè... Però com, bueno, ja ha habido algún domingo por la mañana que he tenido esa sensación también. I, però què volien dir? Sabina, que tens històric, eh? Han dado de alta los fallecidos, són zombis. Però clar que volien dir que eren heridos en vez de fallecidos. Sí, o... No, suposo. No sé. O rescatados, no? Tenen els marineros rescatados, no? Escolta, perquè no doneu credibilitat a la versió de la Judit, que són zombis directament. Evidentment, sí. Pot ser, mai se sap. M'encanta. Vinga, ara seguim amb més cosetes, però abans us hem de parlar del pla 1, 2, 3. Voleu perdre 7 quilos en 3 setmanes, que no són els típics batuts, que són uns sobres que ens permeten seguir menjant. Us arriba a casa sense despesa d'enviament. 7 quilos en 3 setmanes trucant al 650, 51, 52, 53. ¿Voleu veure el vídeo? Vinga, som-hi. ¿Quieres bajar de peso y fortalecer tu sistema inmune? Si has probado de todo y no te ha funcionado, prueba ya el plan 1, 2, 3 de pérdida de peso. Sencillo, rápido y con los ingredientes que tienes en casa. No necesitas comprar nada más. Con registro sanitario europeo para perder peso y ganar salud en solo 3 semanas. La primera semana limpiamos, eliminamos peso, toxinas y la hinchazón abdominal. Ya pierdes 2 tallas. Son sobres de piña. La segunda semana renovamos, no retenemos líquidos. Son sobres de naranja. Bajamos volumen, vientre plano. Perdemos ya 3 kilos, pero no masa muscular. La tercera semana son cápsulas. Nos sacian, captan y eliminan las grasas. Y total en solo 3 semanas, 7 kilos menos. Y recuperarás tus niveles de azúcar y colesterol. No son batidos. Infórmate en el teléfono 650-51-52-53. Y recibirás gratis el tratamiento remodelador de parches para vientre más caderas, más el té detox purificante y protector para eliminar retenciones, grasa y drenarte. Gratis los dos con tu plan 1-2-3. Y rápidamente vas a eliminar el exceso de peso y la grasa acumulada. Perderás más de 7 kilos. Lo recibes sin gastos de envío en la dirección que tú quieras. Es apto para todas las edades, incluso vegetarianos, celíacos y deportistas. Teléfono 650-51-52-53. Adiós kilos de forma natural con el plan 1-2-3 y si deseas solo información y muestras, visita nuestra web. Molt bé. Per estar al dia, Sabina Padrós, quines cosetes hem de saber? Ui! Després del polvorón i trínxame el pavo tenim hit nadalenc de Letizia Sabater. Mireu el videoclip. Sí. S'ho està muntant directament amb Papà Noel i surt al llit amb els tres Reis Mags. Bueno, ho diré a l'Olleidata, amb els tres Reixos Mags. No pot ser. Sí. No pot ser. El 2000 pot ser. No l'heu vist encara, el videoclip? Espera, va, fiquem un tros, una mica censurat. No. Sí, no us podreu treure la cançó del cap. Mireu. Una mica censurat. Hola.
sit here with me. Someone to depend on. When the snow falls down. Perdoneu, això ja és anar més enllà. Primera, se'n va al llit amb el Pare Noel. Després, crec que el llençol era l'escut del Real Madrid. No semblava, sé, però no, era un nudo marinero. Era rotllo... Ah, val. Jo crec semblava, que no. Per un moment he pensat... No, era sí, rotllo italià, sí, sí. Era però... rotllo d'això... Cavalli o alguna així. Que Papà sí. Noel és asexual. Era Cavalli. Papà Noel no necessita aquestes coses. Doncs, si no l'heu vist encara, perquè ara. Ja té més de 500.000 de visualitzacions al YouTube i fa ni dos dies que està penjat, vols si dir? Encara no l'heu vist, sí, tant, vull dir que l'estec, ho vaig comprovar ahir la nit. I segurament ara ha pujat. No, sí, mig milió. Que ara mateix. En menys de dos dies. A mi em sembla molt, eh? Home, la gent... Mig milió. Sí. Perdoneu, però si el Pare Noel no visita Espanya sí. aquest any, ja sabem de qui és la culpa, eh? Perquè imagina't que va a casa de la Letizia i se li tira a sobre. No, però és que, a més, l'heu de veure sencer, perquè hi ha la part que hem censurat, que encara és molt més bèstia que això. Surt el senyor Pare Noel amb una erecció i tot. Oh, no. Sí. No, però mireu ara. Mireu les abdominals. Això m'he quedat amb això, jo. Però està parada. Que tu vols fer tu, això, eh? Això m'ho vull fer jo. Molt bé. Això m'ho vull fer jo. Sí, que va passar per quiròfan. Què més tenim? És que de debò, que m'he quedat traspassat. Perdoneu, però és que fa 10 anys que no defraude. I, a més, aquest any la cançó no està tan malament com les altres. No es defrauda. Home, però és que fent cançons... Des de fa 10 anys que... Dos singles per any, el de l'estiu i el del Nadal. I lo peta, eh? És que la Sabina és fan. No podem parlar amb una fan. Però la cara de la Judit, La Judit està espantada. Jo crec que després de la salxipapa mos parla. Clar, però mira com te'n recordes. Veus? Com te'n recordes. I el que diu la Sabina, amb la tonteria ja et porta 500.000 de visites i subiendo. Eh? I els bolos que es fa de discoteques, ara no, perquè el Covid i ara pues, tira de realities, però... No li va gens malament a Letizia Sabater. I ara canviem de registre amb una que sí que canta, que és Nia, que ha guanyat OT. I ara, què fa? Doncs protagonitzarà la primera sèrie musical de Netflix, que és Érase una vez, la primera musical espanyola. Eh? En aquest cas, doncs, ella serà la protagonista i també veurem a Sebastián Yatra i bé, alguns que reconeixereu. Aquesta sèrie s'està gravant i jo crec que serà una bona aposta musical. Ja aquesta veurem, noia va sortir a OT. És, que jo... és la guanyadora d'OT d'aquest any. És que jo, OT, clar, jo recordo OT any, la sí. primera i la segona edició de la primera ja etapa i la primera edició de l'altra etapa. Ara ja, és que no sabia ni que havia guanyat aquesta. Doncs estarà en aquesta sèrie, també estarà Itziar Castro i Rosy de Palma, per exemple, entre l'elenco dels actors. De Glóbulo Rojo. ¿Cómo de Glóbulo Rojo? Home, érase una vez, ¿no? No, perquè va de com els contes haurien de ser, però no són, ja veureu. Sí, però jo l'entenc, perquè érase una vez era aquell programa Érase una vez el hombre, Érase una vez el cuerpo humano, que era la cançoneta que érase una vez. Sí, però això ja està inventat, perquè això hi ha una sèrie que en anglès es diu Once Upon a Time, que és una mescla de diferents... contes que es fan, que s'ajunten. Jo soc molt fan d'aquestes sèries. Blancanieves i pot sortir un vampir, per exemple. No? I això ja està inventat, o sigui que això ho farà una mica en castellà. No em parlis de sèries. No, això no serà igual, eh? Serà basada més en l'humor i la comèdia. No serà com els Once Upon a Time, que sempre hi havia com un missatge darrere, doncs aquest és més no comèdia. No parleu de sèries perquè després de veure Gambito de Dama... Jo l'he acabat. Després de veure Gambito de Dama, Judit, m'he quedat orfa. O sigui, no trobo un substitut d'aquesta sèrie. Estic amb el mono de trobar una sèrie semblant. T'ho anava a dir, després de Gambito de Dama ja ens podem presentar qualsevol cosa, que és un serion, amb mayúscules. No vull fer spoiler, però tu creus que si em prenc un parell de Jaggers i miro al sostre, començaré a veure les peces d'escacs moure's? Jo crec que amunt ja fa. Amb un Jagger. Un xupito de Jagger i veus tot. I ja veig les peces. Tot el sostre. És que no és spoiler, però és que ella mira al sostre, la protagonista, i et mou. Si t'ha agradat la sèrie i t'ha agradat aquesta temàtica, et recomano, hi ha una pel·lícula del Russell Crowe
que fa de mestre i que fa de superjugador d'escacs, que és un mestre, i te la recomano perquè t'agradarà moltíssim. M'agrada, no, però no és el mateix. No és el mateix, és que l'actriu, a més, és brutal. És brutal el paper que fa, és que es menja la càmera amb els ulls, amb aquella mirada a primer pla. Sí, totalment. O sigui, jo no he vist una sèrie igual. Bueno, vaig dir, mira, voy a ver otra sèrie. Vaig mirar La Valla, per intentar quitar-me el... La Valla. No. ¿Sabes? El resquemor. El resquemor de haver acabat la sèrie. La Valla con Y, ¿no? Claro. O La Valla del Bosque. I La Valla no està malament. A Netflix no estan tots els capítols, perquè fins al dia 4 no hi ha el darrer, però A3 Media Premium sí, que jo també ho tinc, i ahir vaig veure el darrer. La Valla, bien. Però clar, si tot el que comparis amb Gambito de Dama, bueno, se't quedarà la meitat durant una bona estona. No sé si heu vist The Crown, que acaba de sortir, a més, l'última temporada a Netflix, i fins i tot el ministre de Cultura britànic ha dit que a Netflix que fiquin a davant de cada capítol "esto es una ficción", perquè la gent ho està confonent en què es pensa que és la realitat. I clar, allí els personatges principals estan tenint molts embolics entre matrimonis que no són matrimonis i estan preocupats a la realesa i fins i tot el ministre de Cultura britànic. Si no l'heu vist, doncs és una bona sèrie, The Crown. Bueno, a mi m'han explicat a vegades... I la BBC sempre no defraude. Ara ja no passa, però jo me'n recordo que li vaig fer fa molts anys una entrevista a Pilar López Ayala, que era una de les protagonistes de Al Salir de Clase. Sí. Jiménez, Pilar López Ayala, el Zapataki... Mítica la sèrie, bueno, Víctor Clavijo, d'allà han sortit un munt d'actors i actrius molt bons, no? I me recordo que la entrevista a Pilar López Ayala em va dir, en aquell moment, la diferència entre el cine i la tele, una sèrie, sí, és que quan haces una sèrie la gent te para per la calle i te dice el nombre de la persona, del personatge de la sèrie. És a dir, sí, si tu te llamas Pilar, pues te llamaran Pilar en la sèrie. Sí. Si te llamas Carmen, "ei, Carmen", et diuen pel nom del personatge que interpretes. Sí, en canvi, quan fas cinema, la gent, si t'atura o parla amb tu, et parla amb el teu nom real. Clar, clar. I li vaig estar donant voltes i té raó. I és raó, perquè clar, a la sèrie també hi ha gent, al revés, actors que m'han dit que quan fan de dolents, pel carrer els hem arribat a escopir. Sí, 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 i a insultar. La gent diu tant el no? La sèrie. La sèrie. Clar, que t'acabes ficant a casa teua, perquè és capítol tras un capítol, no? Per exemple, cada setmana tens un capítol, o cada dia les sèries diàries. I clar, estàs cada dia a casa d'aquelles persones. El Marc m'ho explicava, que feia de malo malíssimo el Matallalles, sí, a nit i dia. El Marc em deia, no, és que la gent pel carrer m'havia arribat a insultar. Sí. Però què fas? No has de fer això. No matis a les iaies. La gent s'hi posa tant el paper que acaba odiant a la persona i s'ha de saber que és un personatge. Clar. Sí, és com la meva àvia, en Pau Descansi, parlava amb els presentadors del telediari. Sí, ella parlava amb la tele i deia, pues esta noticia no me gusta, esta no la digas. Tal pobre. I deia, que no t'he escuchat. Però els de la 1 sí, em deia. Clar. Ella es pensava que la 1 sí t'escuchaven i nosaltres no. Clar. I només mirava la 1, la meva àvia. Però vull dir, això que sembla molt estrany que feia la meva àvia de parlar a la tele, jo també ho faig. També? I tu també. Al futbol. Sí, clar. Ah, bueno, ja, bueno, això al futbol. Sí, clar, futbol, sí. Però és penalti, que no lo ves, idiota! Clar, i xutes a la tele. Sí, futbol, sí, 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 sí. Però és l'única cosa. Si tu vagi a un extraterrestre, val? I entra a un bar i ve un grup de gent mirant un partit de futbol. I dius, hòstios, estan locos, li hablen a les teles, com la gent deia de la meva àvia. Però jo he parlat més cops a la tele que la meva àvia, sempre que miro un partit de futbol. Sí, I quan se n'anava la llum deia, esto es de ellos. Sí. Esto es de ellos. Sí. Esto no es nuestro. Sí. Esto es de ellos. Decía, esto es de ellos. Que decías, ¿quién son? Como que no es culpa de la tele. Sí, de o la gent que està allà. No sé, culpa dels tècnics seria. Quan diuen esto es de ellos, es culpa de ells. Sí. Els tècnics sempre tenen la culpa. Llavors anais a sortir de l'escala i dient... Diuen que no, per allà. Si t'ha anat la tele, tu també. Si t'ha anat a tu, noia. No, no, a mi em va bé. Pues no, és la teua, llavors. Vinga, per acabar avui, porto una secció de pífies. Voleu veure unes quantes? Sí, sí. Pífies, per exemple, als telediaris o als reportatges. Pífia número 1. Estamos hablando ahora de lo que hay a las 4 de la tarde, un importante... Estamos hablando ahora de lo que hay a las 4 de la tarde. Ho sento, però sempre l'enganxen amb ella. O sigui, sí, sempre. Jo miro els telenotícies només per veure quan l'acabe, perquè ella, us en recordeu, quan lo va com un pepino. Era ella, també. Però m'encanta perquè l'enganxen així, intenta dissimular com si s'estigués tocant la cara, no? O sigui, sempre, el gest, diu, m'acabo de dar cuenta, m'he vist en el monitor, voy a dissimular lo que pueda y me toco la cara. Però què estava fent, realment? Ah, estaria parlant amb el càmera, segurament, i l'estaria dient, iba no sé què, o tal, i ja estava fent...
xerrades amb el càmera. Ah. És com nosaltres, que ens la juguem molt, sí, perquè clar, estem parlant de determinats temes abans de començar el programa, que qualsevol dia comença el programa i ens enganxa. I ens tanquen el programa. Sí, no, comença el programa i automàticament sale un telón. Lo nostre seria pitjor, eh? Si un minut abans nosaltres no ens n'adonem i ens punxen al programa, o sigui, ens anem a la presó. No, no, sí. Ja t'ho dic, ja t'ho dic. Vigileu el 28 de desembre que no posin un... Calla, calla. Que ens hagin gravat abans, off the record. Vinga, sí. Més pífies. En aquest cas, ens anem a la neu. He only had one summer with the Phillies. There goes a couple of plows demonstrating what I said. He only had one summer with the Phillies. There goes a couple of plows demonstrating what I said. Això li ha fet a propòsit, eh? Això, el del camió, sí, li ha fet a propòsit. Aquests dels camions controlen moltíssim. Home, o sigui, clar, està, la pala pots fer mal. Home, clar, que t'agafa amb la pala i et fa... No, li tira la neu, ja, però... El tio fent la seva connexió... També pot ser que com no es veuen les ratlles, potser que aquest senyor no estava en el arsen. Sí, jo crec que... Per cert, que la locutora que ens vas mostrar l'altre dia, que s'havia equivocat i que s'havia anat de plànol... Sí, recordeu, a Telecinco, ha escrit un tuit al seu germà i ha penjat una connexió de la mateixa reportera del mateix matí, dient, no s'equivoca sempre, va ser una errada, van ser els nervis. Va ser els nervis, ho ha confirmat. I nosaltres des d'aquí la vam recolzar, perquè ens ha pogut passar a tots. I tant. Però el germà molt maco, eh? El tio defensant la germana, dient, lleva corrándoselo mucho tiempo. I ho estava fent molt bé fins a l'últim minut que li va vindre aquesta cosa de pànic. Jo dubtava que fos pànic, fins i tot. És que pot passar, pot passar. Conectamos un directo con una noticia terrible, trágica, apocalíptica. La siguiente pifia. La siguiente pifia, venga, dígala usted. Venga, vamos con la pifia número 3. Miren lo que le pasa a esta persona. En el agua. En el agua. We zijn hier in Kampen, een van de drie prachtige historische Hansesteden in de IJsseldelta. Want hier wordt binnenkort het grootste paasevenement van Nederland georganiseerd. Seal Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seal Kampen? No, no, no. Pero se tira, no? No, no, no. Deze kant op. Hosti, hosti, hosti. No. Es que no sé per què. Es veia venir o no es veia venir, Judit? Es veia venir, es veia venir. Es veia venir. Ja s'estava picant molt a la punteta i dius, ha de caure. No ho forcis tant, no ho forcis. Això estava fent molt bé. Això li va passar a l'Ares quan va venir de convidada al nostre programa, que es va voler seure a la cadira i dir, que és la taula. Que silla més xula, mira, jo us ho ensenyo. Es pot veure ara? Vinga, canviem el plano. La cadira aquesta té rodes, val? La taula. I l'Ares es pensava que estava fixa. Es va seure aquí i es va fotre una castanya. Ares, ja saps que t'estimo, però vaig patir per la teva pinyata, eh? Convidada i sense pinya. Però allò de l'aigua, és que no sé per què agafa la corda, no? Clar, suposo que esteu sentint còmode en aquell moment, pensant en el que ha de preguntar i... S'estava regalant, ja s'estava regalant massa. Si ho estàs fent bé, deixa-ho aquí. Deixa-ho aquí. No te la juguis a la punteta, fica't al mig, no? Exactament, ja està bé. O no recolzis allí, perquè clar, aquella corda... Jo he posat a triar pífies, trio la de la neu abans que la de l'aigua, eh? La de la neu m'ha fet mal i tot, eh, aquella de la neu. Sí, perquè a més l'aigua té un color una mica especial. Bueno, ja estava a Holanda o algun lloc així. Com la de PortAventura. Bueno, ja que triem, esta. Que hem acabat, que ja han passat els rotos i tot. Sí, ja estem. Us deixem amb el Sense Control, gran programa, i demà... Més, i a la nit, a les 23:30, el Curubito. Adéu. A mi me gusta cuando no...